Em dic Eduard Suárez i vull ser alcalde de la ciutat. Però em sembla que m'he fet una mica més gran, ja vaig pels 28, ja no soc tan jove quan vaig entrar, i el pragmatisme em porta. I per tant, què observo si ho canviem i dic bon vespre, em dic Eduard Suárez i vull trencar la majoria absoluta socialista. I la gent d'esquerra, per la gent d'esquerra, voler és poder. Una majoria absoluta que viu d'esquenes als barris, que porta massa temps embadalits i obsessionats pel totxo, per l'especulació, massa temps mirant la plaça Europa, la ciutat judicial i els hotels de 5 estrelles, i que ha deixat de banda les places, els carrers, les llambordes, l'enllumenat i allò que més ens preocupa a tots, que és la nostra quotidianitat. Esquerra té aquest gran repte, primer, solucionar la quotidianitat de les persones que, com deia Serrat, són aquelles petites coses que ens ajuden a tots a viure una mica més feliços. Però Esquerra, el dia que abans de l'Ajuntament tenia un compromís amb molta gent, un compromís d'un pòsit històric, d'un llegat històric de 75 anys d'història. Esquerra és un partit amb molt de futur, però que també li pesa el seu passat, i li pesa en el bon sentit de la paraula. I és per això que a l'entrada d'Esquerra, i gràcies a Esquerra, és el consistori, tenim un reglament d'usos lingüístics de la nostra llengua, i ja no podem patir una indefensió lingüística com abans, quan anaves a usar l'administració local i et parlaven amb la llengua que no era la teva i ni podies fer res. Ja ho tenim reglamentat. Només demanem això, el dret de poder-nos expressar la nostra llengua o les nostres institucions. Sembla molt senzill, no? Doncs fins fa exactament 2 anys això no era possible. I ha estat gràcies a Esquerra. I també els formularis, que ara són en català, que abans no ho eren. I jo em pregunto, aquells nacionalistes que han estat 25 anys a l'Ajuntament, on eren quan passava tot això? On eren? A mare veig el despatx, eren, com sempre, no surten del despatx. I faig 3 crides. La primera, aquells que porteu 30, 40 i 50 anys a la ciutat, com un dia vau venir del vostre punt d'origen, i que heu vist créixer els vostres fills, i que els teus fills són catalans com vosaltres, que ja ho sou. Jo us demano una reflexió. Us demano, no esteu farts que el Partit Socialista us tracti com a immigrants quan porteu 30, 40 i 50 anys a la ciutat? No esteu cansats que Convergència us tracti com a immigrants quan porteu 30, 40 i 50 anys a la ciutat? Doncs jo sí. Estic cansat que la meva àvia, murciana ella, la tractessin d'immigrant. Ja me'n vaig apartar. La meva àvia era catalana, com tots vosaltres. Vingueu d'on vingueu. I això és el que vull que aneu dient pel món. Que Esquerra entén el catalanisme com un punt de sortida i no com un punt d'arribada. Que no li preguntem a ningú quina llengua parla a casa seva. Que ens és igual la llengua que parla a casa seva. Que si vol aquesta ciutat millor i entenc que tots junts assolirem els nostres reptes, benvingut sigui a la casa gran, a la casa comú, de l'esquerra nacional, que no del nacionalisme, que aquests són uns altres. La segona, els joves. Deia Pere IV que tot depèn de vosaltres, els joves. Tot depèn de vosaltres, els joves. Esteu decebuts dels polítics. Esteu decebuts molts de l'esquerra, de com us ha tractat l'esquerra aquests anys. I esteu cansats de com menteixen alguns. I us diuen que us faran 15, 20, 5.000 pisos de protecció oficial, números que després no es poden complir. Jo no us prometré res que no pugui complir, perquè com ho deia l'Anna, som gent de paraula, la gent d'Esquerra. Ara sí, si Esquerra és el govern de la ciutat, farem tots els pisos de protecció oficial que es puguin fer en terrenys públics de lloguer, bàsicament pels nostres joves, i deixem lo de la compra per més endavant. I acabo. La tercera és més difícil. Se'n fa complicada perquè surt de dintre, surt del cor, perquè Esquerra en surt del cor. Esquerra és el cor patent de moltes persones. Gent que conec, gent que no conec, gent que simplement em saluda pel carrer, gent que em pica l'ullet, gent que em para i em diu endavant, i gent que li posa noms i cognoms. Com no me'n vull deixar cap, posaré una xifra. 1.417, que són els votants que vam tenir l'any 91. A tots vosaltres us vull dir que és claríssim que gràcies a vosaltres avui nosaltres som aquí. I això no ho pensem oblidar mai. I us vull dir una altra cosa. Vosaltres, que ens vau fer confiança quan ningú ens creia, quan votàveu Esquerra, quan votar Esquerra era votar contra qualsevol esperança. A tots vosaltres us vull dir, si us plau, no us cregueu la brometa convergent amb el grup Godó al capdavant que ens va dient que Esquerra era l'època de les renúncies. Que hem renunciat a no sé quantes coses. Confieu en Esquerra, i confieu en els seus dirigents i els seus líders, i confieu en l'aposta estratègica d'Esquerra, que amara, en part, de la realitat d'aquesta ciutat, que és la seva cosa social i els seus barris. Amics i amigues, trencar la majoria absoluta socialista és possible,
però haurem de pencar i molt. Jo us demano que us mobilitzeu, que expliqueu el nostre model i el nostre projecte, i que treballeu molt, que treballeu, que el 28 de maig un servidor us promet que us farà somiar. Salut i llibertat. Moltes gràcies.